Hola, soc l'Andrea Zambrano, soc advocada i ara em dedico des de fa 10 anys al coaching i a la formació i estaré aquest mes de setembre amb Creacció fent un cicle de xerrades sobre l'escolta, les preguntes potents i l'empatia com a eines claus en el lideratge de les empreses. Ara estem en un moment on el paper de les empreses és fonamental per fer un canvi en les organitzacions, en les societats, en una forma diferent de liderar. Aquestes xerrades que jo ofereixo són molt pràctiques i no estan basades en la teoria, sinó en realment poder integrar i experimentar aquestes eines que són senzilles però que a vegades no sabem com aplicar. Així que jo et convido a apuntar-te en aquest cicle de xerrades que tindran lloc els dimarts en el mes de setembre. T'espero!